a la Junta Electoral normalment en 48 hores respon i fa treure les pancartes. En el cas de Reus portem una setmana i encara no ho ha fet, per la qual cosa hi han passat a la Junta Provincial i no descartem presentar denúncia a la Junta Central, perquè no entenem com a totes les poblacions s'estan donant les ordres de que es treguin dels ajuntaments i edificis oficials, estaments oficials, i a Reus això no passa.